Hi ha persones que utilitzen els marges dels rius com a abocadors de tot tipus de deixalles. La jornada Mans al riu, promoguda per la Fundació Limne, pretén lluitar contra aquestes accions il·legals i dedicar un dia a la neteja de les zones fluvials. Hi ha molts trams que, degut a la deixadesa, a l'acostum d'abandonar les deixalles en els ecosistemes fluvials, se troben en un estat molt lamentable. Durant la jornada d'avui, voluntaris de la Fundació Limne s'han dedicat a llevar tot tipus de brutícia per tal de millorar l'estat de salut de trams de riu de la demarcació hidrogràfica del Xúquer. A la neteja es troben de tot. Hay un servicio de recogida de sillones y residuos y la gente por comodidad lo tira por la noche en el campo. Botelles, pots i també ens han trobat un silló. Tindrem que tirar-ho tot a la basura y ser més aseaes. Esto es una zona muy importante para Quart de Poblet, una zona que es un pulmón y queremos intentar limpiarlo y tenerlo en condiciones para que la ciudadanía pueda disfrutarlo. La campanya s'ha fet en llocs com ara Riola, Tavernes de la Valldigna, Canals o Alcàsser, però l'objectiu és sumar més municipis i voluntaris durant la tardor que avui comença.